Sí, doncs el que hem fet és el que duem diversos anys ja fent, que és celebrar el 9 d'octubre en Alcoi. Enguany repetim la ubicació de l'any passat, que és així en el passeig Ovidi Montllor, aprofitant la imatge d'Ovidi Montllor i que serveix un poc per retre homenatge a Ovidi, però també a tots els valencians que han lluitat un poc pel país, no? I pensem que és un bon lloc per això. Sí, este és l'últim 9 d'octubre abans de les eleccions municipals, però bueno, al final les reivindicacions són un poc les mateixes. Confiem que sobretot a nivell de Generalitat la cosa canvie i que el 9 d'octubre que ve no siga tan reivindicatiu com este, perquè hagam assolit alguns drets dels que tenim i un finançament correcte per als valencians, que crec que és el que ens fa falta. Jo crec que el 2015 serà any de canvis sobretot a nivell autonòmic, i pense que és important que aquesta celebració que ha sigut tan reivindicativa aquests anys, en els pròxims siga més festiva. A nivell municipal, per exemple, el manifest que s'ha fet és un manifest fet per el govern municipal, no és fet per la corporació. Jo entenc que en una cosa així és difícil arribar a acords, potser en el Partit Popular, que té una visió molt diferent, però nosaltres vam rebre el manifest ahir a les 11 de la nit, vull dir que ni possibilitat de consens ni res. Per tant, és el manifest del govern. I de tota manera també és que és una festa molt nostra, vull dir, és una festa dels nacionalistes valencians, dels valencianistes, i pensem que hem de celebrar-la. I ja fa uns anys que ho fem perquè pensem que ha de ser un dia festiu i reivindicatiu a la volta, i bueno, nosaltres sí hem llegit poemes, hem parlat d'alguna cosa, i jo crec que és important també ajuntar-se en un dia tan important com este.